gràcies, bona nit. Gràcies per haver-nos donat l'oportunitat de treballar per Catalunya, de treballar per la democràcia, de treballar per les llibertats. Dia 13 serà un gran dia, perquè hem demostrat que podem exercir d'estat, perquè exercim d'estat. Hem muntat un referèndum dins de la legalitat que ni l'estat espanyol ni la Generalitat de Catalunya han pogut impedir perquè complim totes les lleis amb plenes garanties, on tothom pot votar lliurement i on totes les postures són admeses, perquè tan legítim i tan català és el que defensa la independència com el que defensa que Catalunya ha de continuar dins d'Espanya. Tan legítim i tan catalana és una com l'altra postura, i totes dues són ben acollides, tothom té el dret a vot. En una democràcia no hi ha res superior a la voluntat popular. En una democràcia no hi ha res superior a la força del poble. A les més de 2.000 persones que hem estat treballant colze a colze, dia a dia, nit a nit i matinada a matinada per fer possible que, malgrat tots els obstacles, malgrat tots els entrebancs, malgrat totes les oposicions, malgrat el joc brut, malgrat el silenci mediàtic d'alguns mitjans, hem assolit i assolirem un gran resultat. Gandhi va dir: primer t'ignoren, després se'n riuen de tu, després t'ataquen, llavors guanyes. Diumenge guanyarem. Guanyarà la democràcia, guanyarà Catalunya. Amb tots vostès, el president Laporta, que és qui clourà l'acte d'Osona de Sió. Catalunya és una nació. I com a nació tenim tot el dret a tenir un estat propi. Si no lluitem nosaltres pels nostres drets i llibertats, no ho farà ningú. Tenim un estat, avui, les relacions estructurals que tenim amb l'estat que ens governa, que no ens resol els nostres problemes. No resol els nostres problemes socials, econòmics, lingüístics, identitaris, i Catalunya està morint. I el fet de que en aquestes iniciatives els catalans podem millorar la nostra autoestima i, per altra banda, també crec que és molt important el saber que el país desperta. És absolutament necessari la mobilització de tots els homes i dones del país que participin en aquestes iniciatives, i em refereixo als homes i dones nascuts a Catalunya i els que han vingut també a viure i a treballar a Catalunya. A vegades se'ns presenta la immigració com una qüestió d'assimilació, com una qüestió d'integració. Tots els que segueix el pensament en aquest sentit del Salvador Cardús, que la immigració el que cal és la dissolució, i m'explico. Hem de fer participar tots del somni català, a tots els que viuen i treballen a Catalunya. A mi m'agrada que tothom se senti català, ja bé sigui nascut, doncs ara he arribat de Kíev, o bé sigui nascut a Kènia, o bé sigui nascut al Magreb o als països de l'est, o vinguin de Sud-amèrica. És important pel país que tota aquesta gent participi en el nostre somni. A més, també és una qüestió de justícia i de respecte per la memòria de les persones que segurament avui no són aquí i han lluitat pel país. Han lluitat per un país lliure. La meva motivació fonamental és pel que em va arribar a ensenyar el meu pare, que em va educar en el catalanisme, i també he de dir, i no suposo que tots ho comprendreu, en el barcelonisme, i crec que és una manera d'un reconeixement que faig a la memòria dels que em van educar en una Catalunya que volia ser lliure. Per altra banda, també crec que és la nostra obligació i la nostra responsabilitat lluitar per una Catalunya que faci realitat el nostre somni i que el puguin gaudir els nostres fills. Crec que és prou important que tinguem aquesta voluntat. Aquesta voluntat com a poble que lluita per administrar els seus recursos, que lluita per fer les seves polítiques socials, les seves polítiques econòmiques, les seves polítiques identitàries i també defensar el nervi de la nostra nació, que és la nostra llengua. I això només es pot fer d'una manera, d'una forma,
tenint un estat propi. Insisteixo, tenim tot el dret com a nació a lluitar pel que és nostre. Tenim tot el dret com a nació a lluitar per un estat propi. Crec que és la millor manera que tenim per poder viure com un país normal, com uns ciutadans de primera. Per tant, jo us animaria a que aquest diumenge anéssiu tots a votar i evidentment, cal votar sí. Cal votar sí al referèndum per la independència. Ens hem trobat amb dificultats i crec que és important que persones que en aquests moments podem gaudir de certa notorietat al posicionar-nos. Al posicionar-nos perquè aquestes dificultats en les que ens hem trobat, aquests intents d'intoxicació i aquests intents de desmobilització no prosperin. I aquí l'única manera d'aconseguir-ho és mobilitzant-nos. I per tant, doncs, crec que serà la millor manera de demostrar al món que Catalunya és viva, que Catalunya ha despertat, que Catalunya té dignitat. El referèndum del diumenge és per la nostra dignitat nacional, per la nostra dignitat com a poble. Per tant, tenim una oportunitat única gràcies a les iniciatives que s'han endegat, en aquest cas per Osona Decideix. I no val abadar i no podem fallar. En aquesta línia jo reiteraria, insistiria en la importància que té una gran participació el proper diumenge. És important perquè, a més, demostraríem que més enllà de tot el que correspon a l'oficialitat, que evidentment cal respectar-ho també quan toqui amb unes eleccions organitzades de forma oficial, diguem-ne, cal demostrar en aquests moments que som una força que té una energia, que té una voluntat, que té una il·lusió i que té un somni, que és el somni català. Homes i dones d'Osona, us animo a anar a votar el diumenge i, repeteixo, us animo a anar a votar sí. Visca Catalunya lliure!